Please play! Hola, què tal? Molt buenas, benvinguts a Please Play. Així estem, un nou vídeo, nou joc. Tinc així al meu costat el senyor... Bueno, nou. Bueno, és nou, és remaster. Tinc així el senyor Dani. Hola. Soc Ivan Dani. No, Ivan no està. Avui no puc vindre. Però bueno, ja estarà. Està ocupat fent Harry Potter. Xiquet aldeano... 27. I res, he convençut així a Daniel perquè agarre els mandos del Dark Souls, Per tercera vegada. que diu que no li agrada, però Continua sense agradar-me. m'he proposat el repte de que li agrada el joc. I antes de començar, màscares fuera. Vull dir, no és la primera volta que jugues al joc, o sigui, hi haurà coses que ja sabràs. És la tercera vegada que jugué. O sigui, no te les passa mai, El tutorial. pues ja està. O sigui, vull dir que no anem a fer-se sorpresos si mos apareix algo de «Oh, Déu meu, no ho sabíem!» O sigui, jo sí... A veure, jo el joc me l'he passat 1000 voltes, me sé de memòria. Però, bueno, Dani no. I jo el tutorial 3 voltes. Bueno, però això, I Dani... encara no me'l sé de memòria. Entonces, pues bueno, pues ya anem a començar. ¿O no? Bé, va, tira-li. No tira-li tu. Va, nova partida. Nova partida. Cuidado. A veure, què t'apeteix fer? Pues no ho sé. Això com va. Això que no es bufa. Si posarem un no. Introduce el nombre del personaje. Tinc el teclat ahí. Va, Con quin l'idea. nom sorprèn-me. Jo, què sé. Posa un no. Tu Posa-li no, Please Play. Sí, home, no. Que fotre. Posa-li Carquinyol. Ah, Carqueñol. Carquiñuelo. En castellano, por favor. No. El texto incluye... la ñ, la ñ. Bueno, el diseño no pueden diseñar original. Carcasteriscuelo. No sé si... O sea, el dice el asterisco, pero no el dice la ñ. És una cosa curiosa. Va, el deixarem així. Carquijuelo. Sexo. Sempre. Home o dona. Lo que vull dir. Màxima és tu. Jo Jo sóc un mero espectador. Home, classe... jo creia que havia por a classe, però... No, però no te'n vaig anar al moño ara. Bueno, no n'hi posa lo dorat. Si no tens moño. No passa res. Clase. Classe, això què és? A veure. Así puedes verte. O supertanque de la muerte, que vas lento pero pegues unes cocas espectaculars. En destreza, que serà més ràpides, però pegues més fluixet, però és per esquivar millor. Y bueno, después tens hechicero, piromántico, que és a magis. Te parece que se n'haya fugit d'algun puesto. Però bueno. El piromántico clava un montón de tralla, però per començar jo recomane algo més tranquil. Este també. Que té el cap pelat, però és molt pelut. A veure, jo crec que tanque, no. O sigui, tanque serà sol, caballero. Sí, el Está problema más del perfecta. caballero es que va excesivamente lento para rodar y todo eso para esquivar. Entonces yo igual recomendaría más el guerrero. És més el base, no? Sí, la verdad es que está de puta madre. Pero tú vas a... Bueno, ya no es definitori lo que elegim ara, o sea, després podem anar retocant coses, però bueno. Jo el que sí que els recomano és que vagis primer a hòsties, tan fortes com fluixes, o sea, destreza o fuerza, això em dona igual. I sí que els recomano que després el muntes un poquet d'intel·ligència o piromància per anar compensant. Pues tirarem a este. Vale, pues guerrero, regalo. Regalo. Así... Bueno, a veure, regalo. Els regalos són tots una puta basura. O sea, és merda. Menos- Excepte uno, que no pensa dir-te-lo. Vale, com per no fer-me el sorprès, jo m'he passat el tutorial 3 voltes i Salva sempre m'ha recomanat la llave maestra. Bueno, sempre. Tu has jugat alguna volta amb mi? Sí, una. En tu una. Però jugant tu? Sí, en tu una. Bueno. Però em vaig passar el tutorial i em vaig cansar. Pues- És este, no? Sí, la llave maestra. Veus? Si el tires al lladre, ja la té predeterminada. Entonces, pues tira-te al regalo. Però bueno. I per què l'altre és una basura? Però, Perquè els prismàtics són una basura. bendición divina te donen una, que lo que fa es que el cura la vida al tope. Que vale, pero ya está. Te la gastes una botella de chuparla. Bomba negra está guay, no sé si te donen 5, que lleven un montón, pero ya está. Tens 5, les gastes i a xupar-la. Humanidades gemelas, pues bueno, pues són unes humanitats que n'hi ha porrons en el joc, o sigui que tampoc és servici. Prismàticos és la cosa més útil del món, veus les coses un poquet més a prop. I ja està, que no servís de res. O sea, si hi ha algú que ha jugat al Dark Souls que està veient este vídeo, alguna volta ha gastat el prismàtic. O sea,
tant el Dark Souls 1, 2 o 3, o sea, no serveixen para res. El colgante es genial, perquè baratija sin efectos, però los recuerdos son cruciales. O sea, literalment no és res, no? És un collar, ja està, però no dona res, és un collaret. Llave maestra que serveix per obrir certes portes, no totes, però moltes sí. I es gasta? La llave maestra, a tope. O sea, No, dic que si es gasta, que si s'acaba. no, que va. O sea, sempre... És que no s'acaba mai. Vale, perfecte. Anillo diminuto, que el dona un poquet la vida, però... Però o sea, suposo que te'l canvies en el primer que agarres. sí, o sea, sí que el munta un poquet la vida, però són 4 píxels. És com pic i el cupó, molt bé, moltes Vale, gràcies. diminuto. I l'anillo de bruja no sé què feia. Regalo d'una bruja. Aumenta la Aumenta la piromancia. piromancia. Si eres No- piromàntic, no és pues el cas. faràs més mal. Vale, va, físico. Físico. Espectacular. Joder. Piernas grandes. Cabeza grande, així no tant. Cara. Cara tota la que puc. Més cara que Este. Míralo. Catarina Que me Jovial. jovial, este me encanta. Está ahí como el content, no sabe lo que se rima. ¿Y este qué? El lechoso. Té una actitud contemplativa. Bueno, va. Òbviament. Se anem al somrient. Carquiueu. Pelo. Calla, que tenia el moño dorat. Que no me'n recordava. A veure, la caracterització sempre en Dark Souls és una puta basura. Correcte, però jo vull rastes, no n'hi ha. No, que va. Jo volia negres, ten rastes. No, però este és el moño de paje. El paje. Tal com no s'ha de veure, va. És Baltasar. Bueno. Ja està? Sí, en principi la cara es pot Mira, tocar-me. me pot el casco. Que me mata. Pot el casco de la moto. Si estàs listo. Del derbi de demolición. Dóna-li. Ara va. Que Déu mos pille confessat. Ara m'ha dit tu de les cinemàtiques i a tu és Héctor, Bueno, suposo que ho tallaràs, el que estem dient ara. No. Ah. Hola, què tal? Les cinemàtiques no es diuen, home. No, sinó quan begui cervesa. Tu bé. Vol llegir-ho, però. Bueno, sí, el lore. Jo m'havia plantejat explicar un poquet del lore conforme anem jugant, perquè el lore d'este joc és una puta meravella. Això és lo millor que hi ha en la vida. Pues tira-li. Bàsicament el que està explicant és això, que al principi no hi havia res, hi havia dragons i estaven en la puta oscuritat, no hi havia llum, i de repent, perquè sí, i no se sap com, la llum va així, i en forma de flama. I així està, bueno, la tia està content de la vida. I la flama, lo que passa és que los seres de l'inframundo, huecos, van començar a sorgir i acostar-se a la flama perquè es quidrava. I a partir d'ahí van pillar poder de la flama original, certs sers, i es van fer com una espècie de déu sobre la terra. Entre ellos Nito, que bona ser quan arribes a Nito, que gràcia els fa. Nito. Bàsicament això és un mostrari de la gent que tens que matar. Está Nito, el primero de los muertos, la bruja d'Izalith i les seues filles, que cada qual és més divertida de conèixer, i el senyor Melchor. Este és Carquinyol vestit de rei. Això és altra història. Ja us posarem una foto. Lo que la inserte la foto. Sí, joder, inserta-la. Bueno, y este es el... Este es como un humà que va pillar una alma superpoderosa i es va pirar. Jo no vull saber res, que és el tio del DLC. Què passa? Que la penya es va xinar en plan, no, perquè hi ha dragons i no volen que estigui. I van matar els dragons que estan ahí fent sense... No li feien mal a ningú. Queden tormentas de fuego. De segur que és divertit. Sí, no, és Sith, és el... I la història de Sith és brutal. O sea, a veure, tampoc vaig a contar-ho tot ara. O sea, conforme anem avançant en el joc, pues... Sith, diguem que és un traïdor. És el dragó traïdor. El que va desvelar a Gwyn com matar els demés dragons. I això a Gwyn pues, li va caure en gràcia i li va donar més poder. Si bàsicament ara el món està en la merda, pues ara no hi ha res. Per algo... Sí, perquè la flama s'apaga.
la flama que dona vida a tot, de repente es comença a apagar-se. I quan es comença a apagar-se, diguem que la flama és el que ens dona humanitat a tots. És el que ens dona el ser nosaltres. Entonces, quan s'apaga la flama, pues, la penya es comença pues, a quedar-se així, no? Com un sobaco per dins. I es comença a fer-te com huecos. Tornes al ser primigeni, no? A la merda d'eixa, que són zombis, bàsicament, sense consciència. I la penya està, hi ha gent que lluita perquè això no passi. Suposo que jo. Seria molta casualitat, ¿no? Me pregunto qué personaje es relevante para la trama. Y aquí es comienza tu historia. Luego un pelín oscuro, ¿no? Sí, un poquito. Le tocaremos un poquito el brillo. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Así está la peña un poquet a males. Where they Sí, a are ver. locked away to await the end of the world. Bueno, pues si es que hay a la señora. Pregunta, ¿por qué estás así? Porque tú eres un no muerto. Tú eres un burro mío, un sobaco perdido. Is your fate. Entonces la peña, com té por a que... Tot és com una maldició, que és la maldició, en diu així. I a tots els humans que estan maldits com tu, es tanquen en una presó, s'envien al cul del món, en plan, no volen saber perquè no es contagien, diu, no volen saber res d'això, fora. I el negre. Hola. Oh! I... No som a la cola. I ja ha tirat. Vale. Encara no t'has mort, és bona senyal. A mí, ya hay de no muerto, ¿no? Sí, totes les comeses no mort. Ah, robar cadáver. Llave de mazmorra. Toma, pero yo no voy a ir de así. Pues bueno, Pots pues pujar-li. hasta así la serie. Espero que vos haya agradado. Adiós, adiós. Pues puedes un poquito el brillo. que Sí, me pone un poco de molt brillo. Vale, ja tenim brillo. oscur. Mira Ara, con brillo. ves tirant. Espera que no es ponen a tirarme foc de repente. Bueno. Va deixar-me cego. jo no ho descartaria tan ràpid, eh? Vale, Bueno, doncs sí. això ho ha d'anar llegint. Sí, perquè així és el que t'explica. Control de la càmera. Com en qualsevol videojoc. Genial. O sigui, si has jugat a algun videojoc en la teva vida, doncs és així. Ataque, RB. R1. Ataque per aquí, per este, suposo. Ah, com? Ataca. Pega-li, que el mata. Vale, bien. Vale. Fem un favor, mira a la dreta. Què és això? Ah, vale, ese és el boss, no? El Sí. tutorial. Sí. Que guai, eh? Sí. I no puc dir-li res. Hola. Bé. I així? Ahí no pots entrar. Ataque fuerte. Pues lo mateix, però més fort. Ataque fuerte. Jo recomano que sempre tires de l'ataque Sí, ligero, no la ataque rapidez ja, no? Sí, perquè, a veure, depèn l'arma. Ja sé que hi ha armes que peguen les cocades ben fortes i tenen algun efecte especial, però per norma general gasta sempre el punxet. I si ja vols lluir-te poc és fort, però no. I se'l té. És grandot, eh? Mantener carrera. Va córrer. Mantens el redolí, tires per avant i corres. I al córrer te se baixa l'estamina de dalt a l'esquerra. Córrer és útil? I tant. Però i tant, o sea, I ara què? això és el més important de tot el joc. Presiona R, El joystick. este para que ¿no? Para fijar objetivo. Això és imprescindible. I ho dic en sèrio. Perquè per fer això. No, per fijar l'objectiu, perquè en un moment tindràs igual 5 enemics alhora i necessites fijar com a mínim a uno per saber pegar-li. Inclús si sols n'hi ha uno, o sea, n'hi ha que fijar-lo sempre. Vale. I ara? I ara pues tires per ahí. Vale, sí, el aire. Sí, el mata tots. Això és el que m'han dit. Vale, l'última vegada que em vaig passar el tutorial, crec que va ser en tu, no me'n recordo ni quan va ser.
porten moltíssim de temps sense jugar. I nosaltres van jugar al primer, este és el remaster, que és igual. És igual i no, perquè l'he estat jugant i hi ha certes cosetes que canvien un poquet. Algunos són detallets, altres són un poquet millor que han pillat el Dark Souls 3. Vale, ja està. Sí, el vídeo d'avui. Pues sí, perquè ja tenim un rato. Suposo que continuarem en breu. Pues sí, Si no me cansaré. Ala, adeu.